experts. Us presentem els rècords dels animals. El mamífer més abundant és la rata. I hi ha una rata per cada 6 habitants. I aquí en devem tenir uns 4. Los perezosos de 3 dits és el mamífer més lent. Només fa pipi i caca uns o 2 cops per setmana i dorm unes 18 hores al dia. La balena boreal o balena de Groenlàndia és coneguda per la seva longevitat. Pot arribar a viure fins a 200 anys. Té un gran repertori de cants. Podríem dir que es tracta d'unes velles estrelles del rock. El mamífer més ràpid és el guepard. Pot córrer fins a 120 km per hora, però el que segur que no sabíeu és que el guepard corre a la mateixa velocitat que el remuncant. El ximpanzé és l'animal més intel·ligent. És capaç de reconèixer-se en un mirall i quan s'avorreixen s'inventen jocs per divertir-se. La balena blava és el mamífer més gran. Pot arribar a pesar fins a 200 tones i el seu cos és igual de gran que un cotxe petit, però el seu cervell només pesa 7 quilos. Sabíeu que l'au més ràpida del món fa la mateixa velocitat que l'ave? Doncs sí, es tracta del falcó pelegrí, que pot arribar als 300 km per hora. A tan sols 8 km per hora trobem l'au més lenta del món. Sí, la més lenta. I es tracta de la bacala americana, que tan sols mesura entre 25 i 30 centímetres de longitud. Sabíeu que el mamífer més petit del món és l'animal que passa més hores menjant? Doncs sí, la musaranya menja cada dia el 90% de la seva massa corporal. L'au més ràpid corrent és l'estrus. Pot córrer 70 km d'hora i pot matar a un lleó d'una patada. No us fieu ni un pèl. L'au que vola més temps sense parar és el falciot. Pot estar 3 anys volant sense parar. Fins i tot menja, dorm i es reprodueix mentre vola. L'insecte que vola més ràpid és el tàrec. Pot volar fins a 30 km per hora. I la seva picadura pot ser molt dolorosa. El colibrí sonsoncitu és l'au més petita i mesura 5 centímetres. És l'únic au que pot volar en totes les direccions. Tot i que el voltor de Rupert ha batut el rècord d'alçada, ja que va xocar amb un avió a més d'11.000 metres d'alçada, l'oca índia és capaç de volar a més de 9.000 metres d'alçada. El puma és l'animal que salta més alt. Fa un salt de 4,8 metres. És un felí que no sap rugir. L'insecte més sorollós és la cigala, però només els mascles canten. Hi ha gent, fins i tot se les mengen. Que un peix de 40 centímetres és capaç de matar a un tauró blanc i a una persona amb el seu verí? Doncs sí, i es tracta del peix pedra. L'animal que triga més a néixer és el pop d'aigües profundes. Incuba els ous durant 4 anys i mig. Mentre incuba els ous gairebé no es mou ni menja. El mamífer més verinós és l'ornitorrinc. A les potes del darrere
Els mascles tenen un fibló que tira verí. A nosaltres no moriríem, però no, el dolor seria molt fort. Així que estigueu alerta. El mamífer més fort del món és l'elefant. Viu des de 50 a 70 anys. Si els gats miolen, els gossos borden. I què fan els elefants? I els elefants bramulen. Quina enveja fa el koala. A mi també m'agrada dormir entre 20 i 22 hores al dia. És l'animal més dormilega del món. Heu vist quines banyes més grans? Les banyes del terxe Longhorn poden mesurar fins a 3 metres de llargada. El mamífer més sorollós és el mico udolador. El seu udol es pot sentir dels 8 quilòmetres de distància. Els serveix per defendre el seu territori dels seus enemics. El peix més ràpid nedant és el peix vela. Pot arribar fins a 119 quilòmetres per hora. Molt ben pensat aquest nom, no creieu? Com el seu nom l'indica, l'insecte pal gegant és l'insecte més gran del món. Pot mesurar fins a 50 centímetres. El teixidor de publicà és capaç de construir nius tan grans que poden viure fins a 500 ocells.